La cultura és infinita. Potser per això la nostra convidada d'avui devora llibres, teatre, concerts, però mai és suficient. I és que quan se't desperta el nervi no hi ha res que ho aturi. Avui a Off the Rec, Andrea Gómez. Andrea Gómez, què tal, com estàs? Molt bé. Escolta, hem vingut aquí a la llibreria Ona, de fet, que és un espai maquíssim. Primer, agraïm que ens hagin deixat estar aquí. Sí. Jo crec que estarem bé també per la conversa. Però és una mica també un espai com habitual per tu, no? Voltada de llibres forma part una mica del paisatge d'Andrea Gómez, diguéssim. La veritat és que sí, i cada vegada més. Estic com gairebé engolida pels meus propis llibres. La cuina, el menjador, casa, escriptori, sempre envoltada de llibres. Em dóna seguretat. Clar, de fet, expliques una cosa que ets com una mica, pel que fa a la feina, sobretot hiperactiva, dius sempre, no? Creus que el fet de llegir t'ajuda també com a baixar una mica pulsacions i calmar-te una mica o tampoc? No, l'altre dia una amiga em deia, tu t'adones que tu engoleixes el llibre, els devores? O sigui, tens una ansietat cap als llibres i penso, sí. No he aconseguit trobar res que em relaxi encara a dia d'avui. O sigui, he provat coses, tipus ioga, pilates, res. Els moments de respiració final, de quan vas a fer exercici que et diu el professor estireu-vos i respireu, jo ja estic així, no vull respirar, me'n vull anar a casa, haig d'enviar mails. No sé, tranquil·litzar-me. I això creus que és el que t'ha fet també arribar fins als punts en els que has arribat, no? Aquesta com voluntat de sempre anar buscant coses diferents? Sí, l'altre dia ho pensava, som una generació, diverses generacions que hem fet moltes coses i hem intentat aprendre a fer moltes coses, no? Un sap fer un vídeo, però també sap escriure, però també et pot fer això i fer xarxes, una mica de tot, i crec que tots ja ho fem de per si. Jo crec que aquesta ansietat, sí, m'ha portat sempre més que voler més, a voler-ho provar tot, i anar tantejant tot. I ara sí provo això, i ara sí escric això, i ara sí em gravo un podcast a casa. No és bo, per això, vull dir, no és bo. Per què no és bo? Viure dins meu. Perquè hi ha aquesta ànsia, és un nervi i un neguit que et fa també no estar mai satisfeta, no? I quan estàs a un lloc vols més, però no en un sentit d'ambició, sinó en un sentit de necessito omplir el cap, o tinc tantes idees, o tinc tantes coses que vull fer, que vull seguir provant. Aquesta insatisfacció crònica a mi, a vegades penso, no podem estar una estona quietets, orgullosos, agrair, celebrar un minut que estem bé, que això ha funcionat. No, això no em surt. Clar, i passa una cosa amb la cultura, que és que a més sempre n'hi ha més. Sempre n'hi ha. Com t'afecta això a tu? El que mai saps tot, no? Mai, no. Gens, no saps res, no saps res. Això és així, és impossible. Això de voler-ho fer tot, això sí que és veritat que ja ho tinc una miqueta a nivell d'artefactes culturals, de vull veure totes les obres de teatre, vull llegir tots els llibres, vull estar al dia de totes les pel·lícules i sèries, això m'he curat una miqueta, perquè ja ho he entès que és impossible i que, per exemple, té molt més sentit qui s'especialitza en alguna cosa, no? Qui en sap molt de sèries o qui és crítica de cinema i va a tots els festivals, té molt més sentit i aquesta gent és molt més valuosa, molt més sàvia, té molt més coneixement, que no jo, que ho toco tot i que al final, saps? No en saps de res. Però m'he curat una miqueta, ja no tinc aquest FOMO de necessito, és una mica fins on arribo, el que m'agrada, el que m'entusiasma. I com tries llavors? El que sí i el que no? Com trio? És una molt bona pregunta, perquè crec que ni jo ho sé. Ni jo ho sé. Em passava una mica com a les persones, i ara aquest és un moment una mica bruixeta i demano disculpes a tots, però és una mica com de pell a pell, com en plan... No sé, aquesta obra hi ha alguna cosa que em crida l'atenció, no sé si és l'actriu, amb la biografia de la dramaturga o el títol de l'obra, hi ha alguna cosa que em crida. Mai és racional, no hi ha una cosa de això ho faig en un sentit de potser no, em moc sempre una miqueta per aquest llibre m'arriba, aquest el tinc a casa, per exemple, no, el tinc allà posat, hi haurà un dia que em giraré i diré, va, és el moment, ja està, aquest totxo ara m'està cridant, el necessito llegir. Res racional a la meva vida, no funciona gens així. Sí, molt per intuïció, sempre. Molt per intuïció, sí, per intuïció i per llegir moments, llegir persones, a vegades funciona, a vegades perdo el temps, absolutament. Veig que t'escau molt el nom del programa que presentes. Sí.
Però es deia així abans de que Sí. ho presentessis tu? És que això Sí. és molt fort, eh? És fort. I el més fort de tot és que la Júlia Bertran, que també forma part de l'equip de Nervi, ella és la que coordina les taules i una part primordial del programa perquè fa redacció, selecció de formats, selecció d'idees. La Júlia i jo ja ens coneixíem d'abans i jo li vaig presentar el seu llibre, Estimada desconeguda, un llibre fantàstic que us recomano, i abans de Nervi, tot això, i a la presentació del llibre li vaig dir: el que més admiro de tu és que ets una persona amb nervi dins, que tens molt nervi. I clar, ens vam trobar les dues un cop dins de Nervi pensant: som dues persones amb molt nervi, dos tabalots absolutament aquí, així com histèriques, tot el dia pel plató. Com ha passat? I no tenia res a veure el títol, ni se'ns va preguntar ni res, vull dir, no tenia res a veure amb nosaltres. Mira, ja hem acabat allà. Bueno, havies de ser tu, llavors. Sí, Estava clar. suposo. Ja tinc molt nervi, no? Has d'estar més tranquil·la. No, però... No em surt. Però, No em surt ser tranquil·la. Clar, el fet de, el que deies, no? D'haver de saber una mica de tot, jo entenc que forma part també de la teva responsabilitat, perquè al final ets la cara de la cultura a 3CAT, és així. No m'ho havia pensat així el títol, m'ha semblat una mica fort i contundent ser la cara de la cultura, crec que està una miqueta més repartit, però sí, és que al final, dins de la cultura és curiositat, no? Bàsicament, has de tenir una mica curiositat i tenir aquesta empenta de seguir veient coses. L'altre dia, per exemple, em vaig trobar el Jofre Font per TV3, que és part de Marcians, i que per mi sí que és una de les cares de la cultura de TV, en plan, tu penses TV3 Cultura i és com Gemma, Júlia i Jofre, no? Sempre estan allà. I acabava de ser pare, jo li preguntava per la paternitat, com estàs? I el primer que em va dir, en comptes de dormo, no dormo, tal, em deia: no, amb la meva dona ens hem repartit qui va al teatre, qui va els dijous, ens ho hem repartit, un va un dia, jo vaig el diumenge, al concert de Rousseauski vaig anar allò, però ara a mi em toca... I jo pensava, s'ha de ser boig de la cultura per tenir una criatureta petita i no està pensant, no, estem intentant dormir, no, és qui va al teatre i vaig dir, és que això no es perd mai. Jo crec que encara que vulguis descansar, vulguis dir, no, vaig estirar-me una estona perquè acabo de parir, no, la idea és com ens repartim qui va al teatre quin dia. Que és una cosa com que queda dins i que tu també ho tens, Suposo que sí, no ho sé. Jo pensava que algun dia se m'acabaria, però veig que no. Has pensat d'on et ve, això? No, i l'altre dia feia una mica de tirar enrere d'on em ve, per exemple, aquesta cosa de llegir. A casa sempre hem sigut molt lectors, però sempre heu dit que jo no he tingut un capital cultural heretat molt elevat, no? A casa doncs, hem llegit El Médico i John Grisham, i a molta honra, vull dir, o sigui, col·lecció Planeta de Agostini, i jo llegia una mica tot el que hi havia a casa, però no he tingut una guia de lectura. Saps com de dir algú que t'indica quins autors? Clar, jo he entrevistat a molts creadors i creadores culturals que t'adones la importància d'haver crescut llegint Faulkner o Segarra, saps? O saber qui era Mercè Rodoreda abans que ens ho posessin a l'escola i tu diguessis, què és això tan avorrit? Clar, és molt diferent. Jo tinc el gest de la lectura, però el que no tenia era una guia cap a on anar. I això t'arriba més tard, i això ho fas col·lectivament després, doncs amb amistat, amb recomanacions, amb... I per això jo crec que a mi m'ha quedat molt aquesta cosa de recomanar, no? O sigui, com la meva idea és, a vegades quan em pregunto, per què estàs fent tot això? Per què fas un podcast a casa? Per què escrius tot això? Per què llegeixes tant si no estàs traient un rèdit econòmic d'això? Penso, mira, estàs fent de guia o de recomanadora per a altres persones i trobo que trobar aquest camí d'entre tot el que hi ha és molt important. O sigui, a mi és el que m'ha ajudat a créixer. O sigui, jo podria haver seguit llegint Vaixell de vapor sense parar i sense tenir una guia cap a on anar. I al final t'hi acabes trobant i crec que és molt important perquè tornar-te a encaminar dins la lectura i tornar a recuperar aquell llibre que et feia sentir coses, i ho han fet altres també amb mi al teatre, perquè jo no sabia gens. Per exemple, tenia el Nil Martí a Tardeo com un recomanador de teatre i que ella em digués, Andrea, no pots dir que no t'agrada el teatre. Dins del teatre hi ha gèneres. És com dir que no t'agrada el terror, no vols dir que no t'agradi el cine. Has de saber trobar, escolta la gent que va a veure, segueix recomanadors, i a partir de seguir-lo amb ell, doncs he anat trobant el meu camí i he anat trobant el meu camí dins el teatre. I ara m'agrada. I vull ser la persona també que digui als altres, ei, si t'agrada aquesta dramaturga, vés a veure aquesta altra. Doncs ho veig com una cadena de favors, no?
M'estic enrotllant tant? És que no sé ni quina era la pregunta original, perdó. No, però si és que això és No igual, callo. si és que es tracta de Vale, xerrar, d'acord, no et perdó. preocupis. Clar, el tema és això que deies, no? D'anar a poc descobrint coses noves. Jo entenc que llavors el tipus de consum que fas, bueno, consum no sé si és la paraula, però l'apropament que fas cap a la cultura és com molt en comunitat, diguéssim, no? Sí, ho sento així. Ho sento així perquè és que vaig molt cap a quan era petita, però és que he estat uns dies que portava reflexionant d'on em venia a mi tot això. I jo era una nena molt solitària, o sigui, no dormia a casa d'altres nenes, no estava estona al carrer passant el temps, jo estava a la meva habitació amb mi mateixa. I no és que diguis, oi, no. O sigui, jo era com molt, ara dibuixo, ara llegeixo, i aleshores havia relacionat molt la lectura amb una cosa solitària, molt cap endins, però per connectar, no? Amb aventures, a mi m'agradava molt la ciència-ficció, fantasia, com en altres mons. I ara he descobert que la cultura és col·lectiva. La cultura, la gràcia de llegir un llibre és poder-lo conversar després, ampliar les idees, poder conversar sobre aquell llibre. La gràcia en el teatre és la Coca-Cola del després, anava a dir cervesa, però és la cervesa del després. Sí, sí. És la cervesa del després, el poder conversar-ho, que d'allà surti una altra idea, que d'allà puguis parlar amb algú, tal, no sé. O sigui, compartir la cultura per mi és el que més m'agrada i és on he acabat trobant la feina, però també l'oci. O sigui, i quan la gent diu, no et fa ràbia estar tota les... És que jo m'ho passo bé. O sigui, jo, òbviament, hi ha dies que estàs molt cansada, molt esgotada, et trobes a les 7 de la tarda, has vingut corrents de fer 25.000 coses, t'asseus, estàs a una obra de teatre i penses, vols dir que avui no ens podríem haver quedat a casa i no calia estar aquí? Òbviament que hi ha dies que ho penses, però la resta de dies és un privilegi poder estar compartint oci i feina. Clar, de fet, una cosa que també expliques és que això a tu et va passar molt a Ràdio Primavera Sound, que és el que va impulsar una mica la teva carrera. Aquí parles també de la importància de la Marta Salicru, que va ser també qui va apostar per tu. Va ser un espai que, ara pensant en això que m'expliques, té les dues coses, no? D'introduir-se en aquest món, però també de compartir la cultura com amb més gent. Sí, allà, clar, és fort perquè no és, o sigui, no tinc una carrera com pensada ni racional, no? Com la gent és com, i què, Tardeu, com va anar? O sigui, quan precisament Marta Salicru em dona l'oportunitat, no li dèiem ni podcast. A Ràdio Primavera Sound estàvem fent una ràdio digital, una ràdio per internet, que era una web on hi havia una... I la idea era replicar una FM. Hi ha un horari, no? Tu entres a les 9 i aquest programa, a les 2 s'emet aquest, per la tarda i aquest magazín. I tu entraves allà, llavors no sabíem què estàvem fent. I a mi em diuen, va ser una oportunitat de la Tita de Sustans, que és una periodista musical, que és la que feia els magazins de tarda, i de la Marta Salicru, que em diuen, la Tita marxa i em diuen, Andrea, creiem que tu et pots quedar fent el programa de les tardes junt amb el Sergi Cuixart. Jo vaig dir, què? Jo vaig dir que no. Al principi vaig dir, què dieu? Jo era al departament de vídeo, aleshores. Jo venia de publicitat i jo venia de fer vídeo, i jo era editora de vídeos. Jo vaig dir, què? Un programa de ràdio, què cony ets a fer? I vaig anar a casa, vaig dormir, vaig aixecar-me i vaig dir, bueno, provem-ho. Sí. I vam provar. I clar, en aquell moment t'adones de... Jo tinc la teoria de com es feien els programes de ràdio dels 4 anys que m'he passat a la facultat, vaig fer pràctiques a la SER, però jo no sé com... Jo no he estat mai en uns informatius, jo no sé com és el dia a dia. Jo no estan les 15 persones que normalment estarien en una redacció, no? Que hem de fer 2 persones aquí, amb uns tècnics. Llavors allà el que vaig pensar és... parteix del que a tu t'entusiasma. O sigui, no podràs explicar el conflicte d'Israel-Palestina, no podràs explicar que la Renfe no funciona, no tens els mitjans. Explica del que tu estàs fent a casa, que és veure sèries, anar a veure aquesta pel·lícula que t'agrada i llegir molt. A partir d'aquí, què puc fer? Doncs parlar de l'entusiasme. Clar, això t'adones que acaba connectant amb un públic perquè li estàs parlant del que a tu t'entusiasma i ho estàs fent amb una ànsia com de heu de llegir la Irene Solà, és fantàstica, l'hem entrevistada avui, és emocionant, i això connecta molt. I ara això és com un gènere, però t'ho juro que va ser com una espècie de... a partir d'una problemàtica de dir, és que no sé com omplo jo cada dia una hora per la tarda? Ja m'hagués agradat tenir recursos. O sigui, crec que el fet de no tenir recursos va fer que ens inventéssim alguna cosa que ara es veu com algo interessant, però en aquell moment potser si m'haguessin donat més gent o més diners hagués replicat un programa de ràdio habitual i no hagués arribat fins aquí. I té una cosa això del fet de que potser no hi hagin recursos, que és que et permet també fer una mica el que vols, no? El que vols tu també. Si no tens tanta pressió, potser. Exacte, no tens pressió
I hi ha una cosa que jo crec que també va ser molt maca en aquell moment de Tardeo, que va ser, no tinc recursos, no li puc dir a un col·laborador que ja col·labora als mitjans habituals perquè em dirà, jo que ets a venir aquí a fer... És que no recordo ni què pagàvem, però recordo que es pagava una merda, perquè no sé si eren 20 o 30 euros per venir a col·laborar, que és gairebé t'estic pagant la T10 i em sap greu. Però, clar, tu no li podies demanar a algú que estigués... Llavors era com, bueno, crec que aquesta persona que acabo de veure a Twitter que té gràcia en les seves opinions, si li dic, vindrà, perquè tastegem i provem i no parlem mai a la ràdio. I clar, a partir d'aquí també descobreixes moltíssima gent que abans no havia tingut un micro mai al davant o no havia estat involucrada als mitjans, que té moltíssimes coses a dir i que té moltíssima gràcia. I tot a partir una mica d'aprofitar-nos de que teníem pocs diners, que a mi em sap molt greu perquè hem estat una mica tots posant de la nostra part. Però clar, a partir d'aquí s'ha fet màgia, perquè es va fer màgia, jo crec, una miqueta el que va passar a Tardeo. Clar, i va anar creixent també tot fins al punt en el que està ara el projecte, també. Clar, és que passem d'omplir, de que deia jo, una ràdio digital on omplies uns horaris, a de cop vam formar part del creixement d'un nou format, que això costa agafar distància, no? I costa una mica analitzar una cosa que tu mateixa has estat dins. Però sí, va créixer, es van fer els podcasts, s'estava veient que hi havia un públic, hi havia un forat, i veus que a partir d'allà també comences a alimentar els mitjans, no? Hi ha gent que d'allà es trasllada als mitjans, hi ha gent que comença a créixer, que comença a fer carrera com a recomanadora, com a comunicadora. Està preciós de veure, la veritat. I es genera aquesta figura de la comunicadora, no? Sí. Que això és una mica nou, diguéssim. És curiós. Jo crec que també això som nosaltres mateixes que... O sigui, vam assimilar, quan estàvem a la facultat de periodisme, que els professors ens deien no hi haurà espai per vosaltres a les redaccions, ja la crisi, ja eres, no us imagineu treballant a la redacció d'un diari, que era el que entràvem tots a imaginar, perquè això no passarà. Llavors, jo crec que sortim tots que ens fan creure que no serem mai periodistes. I jo vaig marxar a la facultat pensant, he fet les meves pràctiques aquí i allà, però, d'acord, marxo, no hi ha espai. I aquesta idea del periodista és com que no acaba de... O sigui, és com... Potser hem sigut nosaltres mateixes i no ha sigut el periodisme que ens ha dit no, vosaltres no entreu, quan existia Vice, quan existia Playground també, no? Que era una mica en paral·lel als podcasts, que era mitjans digitals, que sí, veig aquesta una miqueta mirar-se per damunt de l'ombra, de no esteu fent precisament periodisme autèntic, però s'estava fent. I ara, amb la distància, un cop tancat, s'ha vist que allò era important i que hi havia signatures molt importants allà i que es van posar temes damunt la taula que no hi eren. I el mateix amb els podcasts. Jo crec que no ens atrevíem a dir estem fent ràdio, perquè estem fent ràdio. Llavors ens vam inventar aquestes paraulotes una mica de soc comunicadora, soc prescriptora cultural... Però hi ha un punt de síndrome de la impostora aquí, en aquest tipus de paraules, respecte al no voler com posar-te dins del marc del periodisme o no? Sí, impostora no m'he sentit, perquè impostora no m'he sentit, però sí que he sentit que ben bé no estava fent periodisme, perquè no estava utilitzant les mateixes eines i els mateixos recursos, i òbviament el que recordo de la facultat de periodisme és el periodista no és mai el protagonista. I clar, el meu periodisme del joc des del primer dia és jo, a mi m'agrada, jo vull... Clar, penso, per favor, m'haurien d'expulsar de la facultat de periodisme. Per sort no tinc el carnet de periodista, no m'han d'expulsar del lloc, però sí que sento que ens hem trencat totes les regles. També dic, potser és que a la facultat de periodisme hauríem de fer una miqueta un sacseig i fer-la de zero i veure cap a quin periodisme s'està fent ara. Però és molt interessant. La Laura Grau té No soc periodista, al perfil. Però per mi està fent periodisme. Quan va passar tot allò del que no surti, el comunicat era no som periodistes. Què és periodisme avui en dia? És la gran pregunta, no? Qui són els periodistes? Què estan fent els periodistes? On estan? Clar, el tema és que aquí el fet de també treballar, ara deies del que no surti, també podria ser el teu cas, el fet de treballar en mitjans públics també et dona una responsabilitat, no? I tant, màxima responsabilitat. Això és el que dèiem abans, jo sí que he sentit sempre una mica que podia fer el que volia, òbviament dins d'un sentit, pensant a l'audiència, que tingui interès,
que agradi a la gent, no estic aquí tampoc complint minuts per minuts, i ara, òbviament, el que sento és una responsabilitat enorme de... No només estic a la televisió, que ja és una responsabilitat, estic a la televisió pública del país. Per tant, les coses s'han de pensar 3 vegades i tot ha de tenir molt més sentit i un sentit de país, un sentit de quina cultura volem explicar i fet des del respecte i des de la responsabilitat màxima de tinc una hora de programa a la televisió, que a vegades jo, és una mica de... Un moment, jo que em prenc les coses una miqueta així, és com, un moment, és una hora, Fa una miqueta, de vegades és com, fa respecte. Pesa, això? Sí que em pesa, perquè ja et dic, com aquesta insatisfacció em porta tota l'estona a què es mereix aquesta hora, no? També no hi ha tantes hores de cultura, i més en el canal principal, no? Què estem fent? Estem fent prou? Ho estem fent de la manera que toca? Jo tinc ara molt aquesta cosa d'estic fent tele, que fins ara semblava que fos la gent ho ha tractat com si fos un pas orgànic, no? Per mi, tu estaves fent un podcast, doncs ara presentes televisió. I és com, perdó, però és que jo no havia fet televisió mai. Jo no tinc el llenguatge televisiu. Jo no sé quina és la manera correcta de dirigir-me a càmera. Per això em recolzo moltíssim en l'equip de Nervi. Potser sí, tinc com més o menys gràcia entrevistant, però us necessito vosaltres per dir-me em dirigeixo a càmera sí o no? Falta ritme? Com em moc? Haig de ser més graciosa? Menys? Més continguda? I aquí vaig perdudíssima. Perdudíssima, i també el que em passa amb la televisió és que per primera vegada no tinc retorn. I a mi això, ho porto molt malament. Retorn en quin sentit? Retorn en el sentit de que per mi el podcast, el que dèiem abans, és tot molt comunitari, molt col·lectiu. Jo no et diré que coneixia cada espectador de Tardeo, perquè no té sentit. Semblo Pujol, anar a saludar cada espectador. Hola, bona tarda, gràcies. Sí, però sí que intuïes, hi havia una cosa molt de parlar-se a xarxes, quan fèiem directes, hi havia una resposta, i tu veies, i veies els números, veies el que funcionava, el que no, el que t'agradava. Clar, ara estic en una gran cadena, amb unes audiències, en un moment també on la televisió va també per digital, doncs són tantes coses que jo no sé qui hi ha al darrere, quin tipus de públic, a qui m'estic dirigint. Si és una senyora de 73 anys que s'ha quedat dormida veient el Fanzone i s'ha aixecat i ens ha trobat allà, o si hi ha gent que ens va buscar perquè realment li agrada molt i busca la plataforma, Nervi, no ho sé. I aleshores vaig perdudíssima. I tota l'estona sóc jo dient més pels joves, no tant pel jove. No, aquesta senyora no ha vist el videojoc. No, clar, ho haig explicat. Qui és Gavina? Gavina MP3? Gavina MP3 només ho coneix un sector. És massa modern. No, per suposat, el públic és intel·ligent. Doncs estàs tota l'estona així, jo m'estic tornant com l'Ela. Sí, tens com molts diàlegs al teu cap a la vegada, no? Com aquella pel·lícula de Shyamalan. Efectivament, tenint jo 25 personalitats en un mateix programa. I tot i així, no tinc resposta. Penso, ha funcionat? Ha agradat? He fet riure? No. M'he passat? No. Que és bo, quan hi ha silenci és molt bo, perquè no sigui, si estigués tothom allà a Twitter, aquesta tia està boja, no m'agradaria tampoc, però em fa molt respecte, perquè sempre m'ha agradat tenir aquesta cosa bidireccional, que era el que ens facilitava les xarxes, els podcasts, els blogs, ara Substack, que és aquesta cosa del... Jo parlo, jo opino, jo tiro, jo comunico, però hi ha un retorn. I a la tele, de veritat, és com si anés a cegues cada dia. Jo no sé com s'ho fa la gent. Clar, també, jo soc molt de... Ei, a mi m'agradaria que ens trobéssim tots els presentadors de TV3, i tu com t'ho fas? Però no passa, pel que sigui no passa. Tothom està molt enfeinat. Sí, hi ha una cosa així com una mica més estirada per allà, en general, o no? No veig a ningú. Tampoc no veig tant, perquè nosaltres també el nostre plató està separat, està amb el Cuines, ni coincidim. T'imagines jo i el Marc allà parlant? Marc, com t'ho fas? No coincideixo amb la gent, però és que no sé ni on estan. O sigui, porto ja un temps a Nervi, no sé quan, però porto un temps. Però ara em diries on està la selva situada a dins de TV3 i no t'ho sé dir. No t'ho sé dir. Crec que hauríem de fer un sopar de Nadal de presentadors. Tots. Sí, una trobada
no ho sé. És que em falta també molt això. O sigui, em sento... No és que em senti sola, no és que em senti sola, ni molt menys, perquè hi ha un equip però sento que no sé com s'ho fan els altres, saps? M'encantaria. Jo també és que xerro molt i converso massa amb la gent, i potser ells no tenen cap interès, però m'agradaria saber com s'ho fan, com han après, com et dirigeixes a la gent, com ho vius, si cal estar pendent d'això o no, o cal fer el programa com tu el vols fer, no ho sé. Però jo també penso que si TV3 ha volgut que Nervi el presentis tu, també és perquè vol que siguis tu, a la teva manera. Però què soc? Bueno, què ets? Què soc? És que tinc molts dubtes, perquè ara també el que em passa... Clar, jo us ho deia ahir, ho diu tot el jo, però és que és una entrevista que m'estàs fent a mi, clar. Té sentit que sigui jo. Jo sempre m'he sentit una mica frívola i superficial en determinats ambients, no? Per un tema per aquesta cosa de podcaster, parles de llibres però de les novetats editorials, no estàs parlant de clàssics... Però això tu has posat tu a tu mateixa és un sentiment. O et creus que hi ha aquesta percepció des de fora? M'ho he posat jo mateixa i en alguns ambients ho he entès. També és veritat que quan tu ho creus és fàcil que tu ho vegi. No és que ningú m'hagi dit, ets una superficial. Bueno, algú sí que m'ho ha dit, però no diré noms. Algú sí que m'ho ha dit, però en el seu moment sí que era una cosa com Ràdio Primera Sound, els modernets, no sé què, els tontents, els que... Bueno, coses superficials, així. He tingut aquesta sensació, aquest feeling. Ara, al fer un programa de cultura, és com, ui, els culturetes, aquests tan seriosos que feu entrevistes a gent que ningú coneix. I tinc aquesta cosa ara de, no se m'entén. O abans era, no, els joves, tu només pels joves, i ara de com, no, ja no ets dels joves, ara ets del... Clar, és que tu has... O sigui, diguéssim que al sopar de Nadal, o sigui, de la taula dels nens has passat a la dels adults, ja. A dels adults, però saps aquell... Estàs com els adults, però movent-te tota l'estona, en plan, i què feu, els nens, ara? Sí, i on sortiu després, no? I què? Ara per on se surt els joves? Soc aquesta persona. Veus que tinc un problema com de personalitat, que doble o triple o quadriple. Estic tota l'estona, no sé qui soc. I crec que també, com aquesta confusió, l'estic transmetent a tothom. I no saben on ubicar-me, ara. Vull ser com, ei, encara... Vaig a concert de Gabino MP3 dimecres, ens veiem allà. Però hi ha molta gent jove al meu voltant i jo sóc ja una mica Nando Cruz, que està com als concerts amb una cantonada com apartat amb la seva cerveseta. Haig de ser aquesta persona, també. Sí, no hi ha volta enrere, ja. Jo crec, no ho sé, vull pensar, després hi ha ambients on vaig una altra vegada i segueixo sent una altra vegada la del podcast. Clar, és que depèn molt on em mogui. Tinc crisis de personalitat, jo no ho estic passant fatal, ho estic veient. Estic al psicòleg ara mateix. Bueno, a vegades, jo penso que fer entrevistes a vegades té un punt d'això. Sí. I tu com a entrevistadora ho saps. I segur que hi ha molts cops que t'han vingut a vegades convidats que t'expliquen coses i vas dient... Ostres, i vas podent-los conèixer molt, també. Ho estàs fent molt bé, ets molt bon entrevistador. Ah, sí? Sí, clar, m'estàs traient coses aquí que no volia treure. Crisi de personalitat no la volia treure. Clar, és que passa una cosa, que és que... Clar, tu fas moltes entrevistes. Moltes, masses. Clar, llavors tu, quan veus una persona fent entrevistes, com ara, per exemple, tens com un punt de jutjar a veure què està fent i què no? Des del moment sé si és una bona entrevista o dolenta. Simplement interès. Per mi l'interès és el que fa la bona entrevista. Interès i saber... És que hi ha gent fent entrevistes fortes, Vull dir, hi ha gent que no saps... Clar, jo he anat a alguns que és com... Has buscat el meu nom a Google? És que hi ha gent que és com... Però això ho veus claríssimament. Quan algú no s'ha llegit el llibre, quan a algú no li interessa aquella persona, o simplement com funciona una redacció. Jo no ho sabia, però es veu que hi ha programes... Ara estic descobrint el sopar d'all. Però clar, els redactors preparen l'entrevista. I el presentador arriba un minut abans. Ok, perfecte. I què? Què dius que has escrit aquest llibre? Que jo és que no seria capaç, em moro ara mateix. També perquè faig l'entrevista des del jo, des de què m'interessa a mi, què em preocupa de tu, quina curiositat, què tal. Ja et dic, són dues formes de fer, crec, periodisme i entrevistes. S'han de refer les facultats de periodisme, estic veient. Clar, i a les entrevistes
o sigui, dius que les prepares tu, per tant, vull dir que la feina de dir arriba el convidat, vaig a estudiar-lo, vaig a fer el qüestionari, a Nervi és tot teu. Això m'ho faig jo, sí. Tot teu. En col·laboració amb equip de redacció que després passa i revisa, però l'entrevista, sí, és que sí. Quan són preguntes... Sí, no, òbviament, si ha vingut algú que diguis va venir un grup de metal català que és com, bueno, em va una mica gran. Per posar context, i això sí que necessito ajuda. Però després, a la curiositat, al pum, jo necessito escoltar aquella persona, veure altres entrevistes, què fa, com es mou, què tal, i fer-ho des de la curiositat. I si necessito fer-la jo. Això és una merda, perquè no sé delegar. No sé delegar, no sé treballar en equip, gaire. Em sap greu. Estic sortint d'aquí amb molts problemes, me'n vaig al psicòleg després d'això. No, home, no, molts problemes, no? Però explicar-te està bé. Explicar està bé. És que també moltes vegades ho explico i no vull que serveixi com a exemple, no vull que sigui com, d'acord, si ets entrevistador t'has de fer una entrevista. No, clar, és que, jolín, tenir gent que ho fa... Cadascú té la manera, també. Cadascú té la manera. I jo alhora també et dic que després descobrir segons quins gent que fa programa diari, òbviament, ho està fent directes, clar, és que és un altre tema. Òbviament, jo quan he vist a la Melero treballar, dic, què és aquesta autèntica jabata de la comunicació? Com es mou? Pam, pum, pam. És impossible que estigui cada dia dins la tertúlia, que sàpiga sobre els pagesos, s'hagi llegit el llibre i després quan ve la secció d'arquitectura digui, home, i tant, aquesta... No, és impossible, o sigui, és que seria impossible. Però clar, que no se li noti, és que això és magistral. Això és magistral. Que sembli que és vivencial i que ho fa des de dins, això és quan dic, exquisit. I clar, a mi m'agradaria aprendre a ser la Melero. Ser aquesta cosa de tenir un equip, no cal estar al dia de tot, i no haver-ho de fer tot tu. No, és que jo necessito abans anar a veure aquest edifici per poder fer la secció d'arquitectura, perquè si no el veig jo amb els meus propis ulls no ho sé explicar. Que t'ho expliquin uns altres. Clar, però una cosa és la secció d'arquitectura i l'altra és una entrevista a la que vols conèixer la persona i si no la coneixes potser és difícil, no? Clar, però si tu fas un diari, si tu fas un magazín diari, matins o tardes, és impossible que coneguis tothom que ve o que hagis vist totes les obres de teatre. Jo quan veig el que fa el Marc Giró, per exemple, és que és jabato. I el Marc Giró acaba el programa i està presentant un llibre a una llibreria qualsevol i després està fent el late i coneix a tothom, ha vist tots els toves a l'obra i jo dic, però aquesta persona què fa? El rellotge de l'Hermione es multiplica, és que no ho entenc. Vull el seu secret. També et dic que el Marc Giró té pinta de tenir el nervi una miqueta també. Sí. És de la família. És del sector nervi, diguéssim. És del sector nervi, que clar, això no sé com un ho viu, com estàs, un. Jo el veig bé, però clar, no ho sabem. Bueno, i suposo que s'aprèn amb els anys també, això. S'aprèn amb els anys. És ofici. És ofici i és aprendre també a delegar i confiar en els altres, cosa que jo haig d'anar fent, però em costa bastant. Sí, creus que el camí de millora de Nervi, per exemple, podria ser aquest, en el fet de que tu poguessis delegar més? El camí de millora de Nervi és una molt bona pregunta. És que, clar, jo no soc directora de Nervi, o sigui, el camí de millora de Nervi serà el que vulguin que sigui, o sigui, el que decideixin. Hi ha molt camí de millora, sobretot de com fem les coses, Jo ara tinc molt l'obsessió en... Jo vinc de ràdio i de fer contingut, on l'important és la paraula, estem fent tele i l'important és lo visual. I jo per això ara és com amb el realitzador, és com, tu digue'm, com m'ho veus, què t'imagines, com entra la càmera, què fem? O sigui, jo crec que aquí és on hem de jugar. Jo sempre ho dic, per mi la cultura dins de TV3, tots els programes que s'han fet eren avantguarda en visual, o sigui, silenci, bestiari il·lustrat, o sigui, jo caràcter me'ls estudiava perquè m'encantaven a nivell visual. M'encantava el que feia Goroka en aquell moment. Era com posaven les tipografies, aquelles cares al carrer gravades, el grup de música en directe penjats al Tibidabo, la Viviana després entrava, no sé... O sigui, jo no només m'interessava per qui entrevistaven o quin grup o tal, m'interessava a nivell visual moltíssim. Jo crec que la tele ha de tornar a anar per aquí. Està passant a tot arreu, estem fent ràdio en colors tot el dia, tot arreu, no? Programes una mica de... Bueno, perquè amb dues càmeres, no? Fem així una miqueta de màgia. Tornem a pensar idees de formats visuals xulos. Falten diners per la cultura, tu creus?
a TV3. No sé si falten diners, és que no ho sé perquè no sé ni quin pressupost tenim i si és gaire diferent del pressupost que té l'11. És que no tinc ni idea. No tinc ni idea i això parlaria per parlar. A veure, sé que som un equip reduït i sé com estem gravant i sé que s'està fent tot amb un pal i una canya i s'estan fent una mica miracles amb el que tenim. I sí que ho notes perquè els realitzadors van així, producció va així i redacció va així, però clar, tampoc no et sé dir com van els altres programes. Ho puc intuir una miqueta, però ja et dic, és que la trampa de tenir més recursos a vegades, saps el que dèiem abans? Tenir més recursos potser fa que et relaxis més, o que vagis a fer una mica el que s'ha fet sempre, o de cop vulguis... Hi ha aquesta idea, no?, de quan tenim recursos, posem una orquestra en directe, que entrin coses, no? I a vegades no és això, a vegades és amb la càmera que tenim què podem fer, on podem anar? Anem al carrer, fem coses. També el que falta és temps, Això sí que m'agradaria tenir-ne més, no tant recursos, sinó temps. Temps en emissió. No, temps per preparar, per fer coses... Temps en emissió, no, si una hora, si jo és que tenir una hora ho trobo un privilegi absolut. I fent una mica, no tant des de nervis, sinó la mirada una mica més general, Sí? una hora a la setmana per cultura és poc. Clar, aquí hi ha un debat molt més ampli de... Si tu la cultura no la poses en prime time, si tu la cultura no li dones un espai gros, sempre quedarà relegada com una cosa secundària. I quedarà relegada a aquells només que saben que existeix aquest programa i que el van a buscar. La màgia de per exemple, torno al Marc Giró, però de col·locar Marc Giró al migdia a una de les ràdios principals del país, parlant de llibres, obres de teatre, espectacles, creadors culturals, és que tu menges amb patates. Tu vas al cotxe al migdia a buscar els nens al col·le i tu estàs menjant amb patates. I estàs creant, o sigui, els estàs creant. I aquests espectadors, aquests nous amants de la cultura o gent que digui ei, aquest títol me l'apunto, aquest creador me l'apunto, són gent que estàs creant, tu. I no és de dir, no, és que sabíem que hi havia una audiència al migdia que interessa... No, ho has decidit tu, ho has posat tu allà. Tampoc no estic ara demanant anar després del temps, però què passaria si després de Telenotícies n'és un programa cultural? La gent no canviaria i diria, no, jo de cultura no m'agrada gens. No, si està ben fet allò, que no dic que hagi de ser nervi, dic qualsevol programa. Quan Marcians, el programa Marcians va anar darrere dels Premis Gaudí, un especial, va rebentar una audiència. Per què? Perquè és gent que ja està posada, li agrada el cine, pum, pam, em fas una cosa preciosa com és Marcians, ben feta, tal, pum, me lo como, estic allà asseguda, me'l menjo, m'agrada. És una mica... ha de ser posta, ha de ser posta. Ha de ser posta de, ja et dic, de país. És que ha de ser posta de país. Si s'obren llibreries, es fan presentacions, es fan clubs de lectura, el llibre comença a ser un element de desig entre els joves, és perquè s'estan fent coses, hi ha activitats, hi ha oci, hi ha apostes, i la gent entra a una llibreria, s'ho troba, i estan passant coses, i vols veure què passa, i vols sentir que formes part d'allò. I jo crec que en això és anar una miqueta... Ara, el que està passant, jo crec que, però en general, parlo com en general, mitjans, comunicadors, xarxes, estem tota l'estona pendents del que li agrada a la gent, el que vol la gent, no? I ens hem tornat tots agències de publicitat. O sigui, jo vaig treballar dins el gremi de publicitat, és el pitjor gremi, el pitjor que m'ha passat a la vida és treballar amb publicistes. Però a mi em sembla molt bé que per tu treure un nou sabor de natilles o de iogurt hagis de fer un focus group i hagis de preguntar a la gent si amb galeta Maria o amb trossos de xocolata. Molt bé, perquè allò és una cosa capitalista, que la gent anirà i ho comprarà i decidirà vull aquesta. Molt bé. Però quan estem parlant de mitjans, de formats audiovisuals, de ràdio, no hem de preguntar tant a la gent què vol veure i què vol sentir i què ens ve de gust ara a tots. Hem de tenir una miqueta de criteri. I hem de tenir una mica les idees clares de què volem oferir i com ho volem oferir. No, és que ara a la gent li agrada molt veure a TikTok.
Molt bé, doncs que ho segueixin mirant a TikTok. Nosaltres, com a televisió de país, oferirem altres coses. Ja existeix TikTok, vés a mirar TikTok. Aquí s'han de fer altres coses i s'ha de tenir unes idees clares. Jo crec que això falta en general a tothom. I el que et deia jo abans, que jo tota l'estona estic buscant el retorn i què pensa la gent i tal. Estem tota l'estona pendents de i què vol ara la gent, És què com li agrada. un moviment natural, no? Sí, però a vegades també s'han de... Crec que les grans coses han passat quan t'has trobat una miqueta de dir, uau, vale, potser no era el que m'agradava, potser no era un programa que jo buscaria, potser no és una idea ni un format que jo hagués buscat ni hagués pensat, però me l'has posat davant i me l'he menjat i m'agrada, i estic aquí, endavant, a tope amb tu. I crec que falta una mica més de posar, pum, damunt de la taula. Clar, passa també que aquest nervi que tu explicaves, això també s'ha de despertar, d'alguna manera. En la gent, creus? No? Si tu no has tingut accés a tot això i tu poses el que ara estaves dient, no? Un programa d'aquest estil en una hora en el que ho vegi molta gent, potser també es desperta aquesta curiositat. I sobretot que no hem de caure en aquesta cosa que sempre ha passat en la cultura de la distància, crear aquesta separació, no? Abans, o sigui, sempre ho dic, quan teníem el podcast de literatura amb la Berta Gómez de Demasiadas Mujeres, era un moment on parlar de llibres estava reservat a qui tenia una columna des de feia 35 anys, no? En un diari, o es parlava de llibres només als ateneus literaris, o qui era literat o qui havia estudiat literatura comparada. Els altres, bueno, us ho parleu a casa. El que està demostrat, jo no dic tampoc que hagi de ser crítica literària ni molt menys, però està demostrat que es pot conversar de llibres sense tot això. I és interessant aquesta conversa. I això ha fet que hi hagi molta gent que es senti convidada a formar part d'això. I ha de passar el mateix en aquest sentit. O sigui, la cultura no és aquell programa de matinada reservat per la gent una miqueta avorrideta i una miqueta ensopideta. No, és per tothom. Escriure un llibre? Si m'agradaria a mi escriure un llibre. Sí. No. És el meu... Mira, m'agrada molt que seguim aquí en el psicòleg perquè t'ho juro que és el terror, és el que em provoca més terror, la idea de publicar, jo escriure un llibre. I mira que, no, ara no em vull tirar ínfoles, però m'han arribat com diverses propostes i no. I l'altre dia vaig llegir una entrevista molt interessant de la Buarena, la Bàrbara, que acaba de publicar un llibre molt maco que és Un adiós, on va dir una cosa que vaig dir, merda, m'ha pillat. Ella va dir, porto molt temps vivint en la potencialitat. Molta gent espera de mi que jo escrigui un llibre, si no l'escric, no la cago, saps? No rebento expectatives de ningú. Viure en la potencialitat és facilíssim i et dona un poder, inclús com de... poder i una seguretat de... Jo podria fer un llibre, però no l'estic fent. I aleshores vaig pensar, merda, crec que és el que estic fent jo. Viure en la potencialitat de... Potser podria fer, però penso fer perquè no vull decepcionar a ningú, ni a mi mateixa em vull decepcionar. Però si et traguessis una mica aquesta por, el faries? És que no crec que sigui capaç. No crec que sigui capaç, sobretot de fer el llibre que a mi m'agradaria fer. El llibre que a mi m'agradaria fer és ficció. O sigui, a mi el que m'agradaria és... Jo m'imaginava fent Memòries d'Idun. Jo una cosa com... Jo no sóc capaç, no tinc imaginació. No sóc aquesta... Jo acabaria... Què? Jo, el que m'ha passat a mi, jo un dia vaig fer un podcast. Tu creus que aquests ha fet aquest, per favor? Només faltaria això, si estic tot el dia parlant de mi. Clar, però ara deies que, per exemple, fent entrevistes, fent podcast, presentant televisió, s'aprèn fent, no? Potser escrivint també. Ja escric, escric coses. Sí, el diario.es, per exemple. Sí, i escric jo, i faig coses a casa d'intentar. Però després obro un llibre i penso, però si ho estan fent magníficament bé altres persones, tinc gent al voltant. O sigui, jo veig l'Anna Pacheco i penso, vam estudiar la mateixa carrera, tenim el mateix podcast, però és que quan llegeixo una simple entrada d'Instagram, no t'estic dient i veig el do, el talent, la manera com ajunta paraules. Dic, és que no tothom pot escriure, no tothom pot fer això és un do, un talent increïble. Deixem que la gent escrigui els que saben escriure. És que també aquesta cosa ara que hi ha com de... Tens una comunitat, hi ha una mica com el que jo dic com
aquesta ànsia que té el món editorial de hi ha una persona que té una comunitat i sembla que té coses a dir perquè sap fer una frase una miqueta en sentit. No vols escriure un llibre? I és com, donem-li una miqueta més de valor als llibres, entre tots. S'està publicant cada cosa que dius, bueno, demano calma, home. És que, si no, estem devaluant una miqueta també... I després acaba perdent tot credibilitat, no? Si tothom pot escriure un llibre, què és escriure un llibre? Ja existeix Substack, tothom està escrivint a Substack, és ben divertit. Sí, és veritat, sí. Jo quan veig allà tothom allà, dic, clar que sí, aquest és el nostre espai, nenes, aquí sí que podem. Bueno, ja veurem, no?, si algun dia aquestes llibreries... No, jo no. No. En tot cas, si ho fes, el presentaries tu, ho fas molt bé. Sí? Doncs m'alegro. Fa il·lusió que m'ho diguis. Andrea Gómez, moltes gràcies per visitar-nos aquí a Off the Rec. No està encara, Fem una cosa amb tots els convidats, que és que sempre els demanem al final de l'entrevista que ens expliquin alguna cosa que mai han dit públicament. Una persona que ha parlat d'ella mateixa durant tota la seva vida és difícil, Però ho tens o no? Crec que ja la tinc. Ho tens? Espera, ho gravem amb aquesta gravadora, com sempre. Ja ho agafo. Endavant. Va de periodisme, però trobo que així. Em fa gràcia com conèixer gent ara en aquesta etapa, com diguem que Andrea Gómez no és el meu nom real, perquè amago així tots els mails desesperats que jo vaig enviar durant la carrera com a periodista a moltes productores i gent que admiro. O sigui, els mails que deu tenir la productora de Jordi Évole suplicant perquè em donguessin feina. O hi ha una persona ara, la que estimo molt, que és de Tendencias TV, que jo, si no vaig escriure 12 mails suplicant per feina. A Goroka també, a la mateixa Viviana Baivé. I això, el fet de no dir-me igual, em dona certa seguretat de pensar, no em relacionen amb aquella persona que es va tirar pel terra suplicant per feina. Andrea, moltes gràcies.